Cindy. Cindy. Ellos se han llevado 5 euros. Finding. ¿Qué más? Sí. Finding, where Tinder. Molt bé. Vale, mira. Tacha els que hem fet, vale? Que són... Ara t'ho dic, llengua, que crec que és llengua catalana. Sí. I el d'anglès, també. Vale. I ara faré el de matemàtiques. Està el de matemàtiques apuntat? Sí. Vale. Ja ho he tornat a fer malament. Vale, perfecte. Vale, ara sí. Vale, tacha matemàtiques. Com es va morir la meva mama d'abans? La teva mare tenia un virus. Saps què és un virus? Sí. És com un bitxo petit que està dins del cos i se li menjava totes les defenses. I llavors el virus es va anar fent més fort, més fort, i ella no podia lluitar contra cap malaltia i llavors es va morir. El metge era nou. Què vols dir? Sí, de nou. Per què no la vas haver de curar? No, no era nou. Ells van fer tot el que van poder. O sigui, els metges es van esforçar molt, el que passa que és un virus molt nou, justament. No sabien com actuar, però ells ho van intentar molt. Què més vols saber? Li va sortir sang? No. És veritat que no li va sortir sang? No, sí, sí que és veritat, no surt sang. Quan et mors és molt difícil, que la majoria que es moren no els hi surt sang. Només és si tens un accident i et fas una ferida. Però no, no li va sortir sang. I vas estar per allà? No, jo vaig arribar després, però vaig anar-hi molt de pressa. I qui hi havia allà? Estava la Lola, l'Esteve, l'Àngel i els teus tiets. Tots. I per què jo no estava? Si sóc la seva filla. Tu estaves amb els avis. I què va dir? No va dir res. No va dir res de mi. No. Però estava molt trista perquè volia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això? I tu et podries posar malalta? Com? Que si tu et podries posar malalta. Ara? No, no tinc cap intenció de posar-me malalta, jo. Cap. Puc fer decoracions aquí? Sí. Espera, aquí. Que és un dibuix. Sí. Aquest és Sifidi, aquest Tobi, aquest Umi, aquest Mi, aquest Dufi, Oli...